L'Ajuntament des Castell es reuneix avui capvespre amb Francina Armengol per demanar dotació pressupostària i poder implantar un sistema de tractament terciari a la depuradora. La trobada s'ha fet esperar 4 mesos, segons denuncia el batle Lluís Camps. És una petició conjunta dels municipis des Castell i Mahó, ja que comparteixen instal·lacions. La intenció és reutilitzar 7.500 metres cúbics d'aigua diaris que actualment van a la mà per altres usos com neteja de carrers o pel sector nàutic que actualment empren aigua potable innecessària. Aquest 1.900.000 euros en concepte de cànon que aporta el municipi de Mahó i es Castell doncs pugui haver un retorn en infraestructures desenvolupades com és, seria aquest terciari, perquè se puguin donar una oportunitat a les aigües i puguem fer un bon ús racional de recursos.